mexicano, güey. Soy mexicano. Me gustan los tacos. Sogunas es Bosque. Super dude. Y tengo una sombra de herbo. Hola, soy un tap. ¿Qué es camello? Oh, wow, no me puedo menjar un dragón. Un dragón y todo el mundo en patatillas. Y me lo todo mandando un bistec. Chua, me encanta. Un paella, me encanta el menjar. Así que donau-me, por favor, soy un tap. Si no ho sabíeu. Encara s'ha guanyat i se vol esvellar, hombre. Estic avorrint, un muntet. Encara s'ha guanyat i vol ballar un poc perquè vol celebrar-ho. Tinc gana, digamos un culo cama. Fas Toni, bro, fas Toni. Sa mare darrere, son pare en sa mòbil i ell sense maquineta. No fan res. Res. Qui em veia més de caca vostra, són molt malaltons i no les vull tenir més. Brillar, demanant tots, beneixi de tots. Aquí no, no les vull. Ja penses que no les volen les nens. Ai, tenqui, com és i com un rosa que carro. Soc la dona de la biblioteca. Si xerres, te'n vaig a fora. La dona d'en Joan Manuel. La pilota de futbol redona. La padrina enfadada engronada. La pare, que ha sortit d'un arbre, és ni que menjar tot, ui, vull ser golosina. Tinc gana, i demà s'ha dut una cama. Fas Toni, però, fas Toni. Sa mare darrere, i va, però, que va, sa mòbi, i a mi em sé la maquineta. No fan res, res. Aquí mengeu més bé que a vostra. Faré un muro i no entrarà ningú. Ningú, eh? I aquí bolivianos d'anar agustines que fan net, també se volen anar. Hombre, ja. Jo vull americans, jo. Hoy comeremos paella. Paella de la buena. Me gusta mucho la paella.